a totes. Avui farem un exercici que alguns em veu demanar, que és, farem tot el procés des de baixar uns pinzells, o en aquest cas baixarem uns degradats, però serveix per lo mateix, igualment pels pinzells, des de baixar-lo d'internet fins a instal·lar-lo dintre del Photoshop. Comencem, tinc el Google obert i li poso degradados Photoshop. Intro. Veureu que aquí surten un grapat de coses. Anem a aquests, perquè els vaig baixar l'altre dia i m'agraden bastant, però podem agafar qualsevol d'ells. 30 degradados per a Photoshop, veieu que són bastant macos. I aquí tenim descarga 30 degradados per a Photoshop gratis. Això podria ser més o menys en cada pàgina diferent, però per pinzells o per qualsevol altre extra de Photoshop. Aquí li dic que ens ho guardi a l'escriptori, li dic guardar, veieu que aquí ja es posa, però vaig a l'escriptori i aquí el tenim, 30 gradients. Bueno, veig que aquí n'hi ha un altre el traurem. Deixem aquest, 30 gradients, que és el que hem baixat ara. L'obro i veieu que aquí hi ha diverses coses. L'únic que ens val és aquest tipus d'icono. Llavors li dic extraer en i ja tinc una carpeta preparada. Jo tinc una carpeta que es diu Photoshops, que tinc tots els temes Photoshops. I tinc per aquí una carpeta que he preparat abans, que podeu preparar-la o fer el que vulgueu, on diu res, nuevos degradados. I li dic que m'ho baixi allà, que ho descomprimeixi allà. Ja està. Tanco, me'n vaig al Photoshop i aquí nuevos degradados ja veieu que tinc el Delphi 305. Bé, el deixo aquí, obro el Photoshop, que ara el tinc obert, em sembla que és el CS3, sí. I tinc una capa nova, és igual, farem una archivo nuevo, 800 per 500 píxeles, 20 per 20 centímetres, el que vulgueu. Aquest me'n vaig a degradados, veieu que aquí es posa això, i aquí obro, me'n vinc aquí i li dic, per exemple, podria fer cargar degradados, em carregarien aquí junt amb els que tinc. Però en aquest cap vaig a dir reemplazar degradados per no tindre tot això tan plens. I me'n vaig a on tinc els degradados, que és el Photoshops, nuevos degradados i el Delphi 30D5. Li dic cargar i ja m'ha carregat aquí els 30 degradats, aquests nous que hem baixat. Només tinc aquests. Si hagués volgut els hagués añadit amb els altres. Doncs aquest procés, ara n'agafem un, perquè veieu la prova una mica, i hem fet un degradat. Podem fer-lo amb aquests botons d'aquí, podem canviar el tipus. Aquest ha fet com un prisma, aquest ara fa com una rodona, aquest farà meitat i meitat, aquest farà també una ratlla. Bueno, va fent diferents degradats. Aquí podem canviar i ja està. N'hi ha algun tipus de degradat, aquest veig que és d'aquests que t'ho fa una mica un sobre l'altre, però perquè veiem més a l'efecte li fem nou i veieu, ara tenim un degradat ben maco.
Això és tot. Igual podem fer amb el llapis. Si baixem el llapis, sí, el llapis, en aquest cas, els pinzells. Tiríem el pinzell, diríem aquí, i aquí, pues, li diríem reemplazar pinceles, aniríem a on tinguéssim pinzells. Jo en tinc, ara aquí veieu que n'hi ha uns que són com uns abrets, doncs el canviarem. Reemplazar pinceles, aquí ja se m'ha obert un puesto que tinc pinceles, i posem un de Smoke Brush que em sembla que és fum, imiten el fum. Carregar, i veieu aquí ja m'ha canviat els pinzells. Farem un de nou i aniríem a pinzells. Ara pinzells, agafem un pinzell d'aquests, ben bé no sé el que és, per exemple aquest, el poso aquí i a veure què és. No veig exactament el que és, doncs li canviem a negre, a veure si es veu més. Sí, veieu que és com un fum. Bueno, són pinzells que n'hi ha milions a internet. Ara hem fet un d'això de fum, que podríem fer o més petit o més gros, això ja ho sabeu. I això és tot per avui. Espero que hagi sigut de la vostra utilitat. Bon dia i fins aviat.